Benvinguts al Lila Fest, el festival que promou una vida lliure de violències masclistes, que se celebra avui al Parc de l'Estació del Nord. Un dia sencer dedicat a la reflexió, l'aprenentatge i la lluita per una societat més justa i igualitària. Durant tot el dia, gaudirem d'una varietat d'activitats, tallers i debats amb experts i activistes compromesos amb la causa. Veniu a conèixer noves perspectives, a compartir experiències i a sumar-vos a aquest moviment transformador. Ara, a les 2, tenim La síndrome de la impostora i altres formes de liderar, organitzat per Ràdio El Despertador i l'Eixida. Una sessió que no us podeu perdre, plena de contingut inspirador i revelador. Recordeu que podeu seguir tot el que passa en directe des de 7 de Ràdio Barcelona, al 99.2 FM. Amb la col·laboració de Ràdio Associat, xarxa de ràdios comunitàries i Torre Jussana. Ràdio El Despertador. Connectant amb tu. L'Eixida. Mirant endins per anar enfora. Benvinguts i benvingudes a l'Eixida, el podcast de Ràdio El Despertador, un magazín en el que intentem, com fem cada dia des del Despertador, aportar recursos per al benestar emocional. Avui és un dia molt important perquè és la primera Eixida que fem en directe i la fem en el marc del Lila Fest, el festival que organitza la Plataforma Unitària contra les Violències de Gènere, que vol celebrar una vida lliure de violències masclistes. En aquesta edició tan especial sintonitzem amb la síndrome de la impostora i altres formes de liderar i, com sempre, volem introduir musicalment com sonarà el programa d'avui. And woman, I will try to express my inner feeling and thankfulness for showing me the meaning of success. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers. Tú que podrías acabar con tantas guerras, escúchame. Mamá, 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 paremos la ciudad, sacando un pecho fuera al puro estilo de la Croix.
cuerpo le baile y lleva atados muñecas y tobillos. Quiere ser ave, pero no encuentra nido. Avui, que estem reclamant una vida sense violències de gènere, com dèiem, volem conversar sobre la síndrome impostora i altres formes de liderar. Parlem d'aquest sentiment infundat que ens diu que no som suficientment bons o bones, de la pressió per demostrar constantment la nostra vàlua professional i avalar-la amb 40 títols acadèmics, del menysteniment dels nostres guanys, tant laborals com personals, i que atribuïm a la sort, d'aquesta ombra tan allargada que ens acompanya arreu, com la d'un fantasma amb veu pròpia, exigent i implacable. Sabeu qui va encunyar el terme síndrome impostora? Efectivament, dues dones. Al seu article, publicat l'any 1978, les psicòlogues clíniques Pauline Clance i Susan Imes van analitzar un grup de dones exitoses i van trobar que la majoria d'elles creien que el seu triomf era un frau que tard o d'hora s'acabaria descobrint. Això no vol dir que els homes no siguin víctimes també d'aquest trastorn. En una societat que magnifica l'èxit i penalitza el fracàs, permanentment insaciable i insatisfeta amb tot, ningú no n'escapa, però és obvi que amb el context social, familiar, cultural i professional actual encara castiga més les dones, així com les persones LGTBIQ o les persones racialitzades. Com sempre, els estereotips de gènere interioritzats des de la infància hi tenen molt a veure, tot i que comencem a veure com els rols masculins femenins tradicionals es qüestionen. Encara persisteixen milions de creences i biaixos que ens allunyen de la plena igualtat. Per això, avui volem dedicar el nostre programa a dialogar sobre les impostures i a qüestionar-nos sobre el lideratge tradicional, perquè, prenent consciència, podem acceptar, agafar les regnes i transformar la situació. I ho farem, com sempre, amb unes convidades molt inspiradores que ens ajudaran a posar llum a tot plegat. Et sona la frase «darrere d'un gran home sempre hi ha una gran dona»? Em sona. Bé, no cal ni discutir la tendenciositat masclista d'aquesta popular afirmació, però em venia al pèl per presentar-vos a la nostra primera protagonista, ja que en el seu cas, ja ho veureu, pren un sentit gairebé literal. Ah, sí, Mariona? S'amagava darrere un home gran? No ben bé. Bé, abans de desvetllar-nos la seva identitat, deixa'm que ens presenti a nosaltres, amb noms i cognoms, que molts cops obviem el de la mare. Quina coincidència, no? Sí. Darrere els micròfons, com sempre, hi som la Mariona Rabasa Irla i en Jordi Muñoz Jovell. I això és l'Eixida. Si la teva fotografia no és suficientment bona, vol dir que no eres suficientment a prop de l'escena. Aquesta frase, que encara avui ressona el pensament de milers de fotògrafs segons abans de prémer el disparador, va ser pronunciada als anys 30 per Robert Capa, el millor fotoperiodista de guerra de la història. D'ell recordareu segur la icònica imatge mort d'un milicià que retrata l'instant en què una bala travessa el cos del soldat anarquista Frederic Borrell, probablement la foto més famosa de la Guerra Civil espanyola. Però Robert Capa no va existir mai. L'1 d'agost de 1910 neix a Stuttgart, en el si d'una família jueva, burgesa i polonesa, Gerta Pochoril, una nena inquieta, intrèpida i amb un gran afany per conèixer el món que l'envolta. D'adolescent s'enrola a moviments socialistes i obrers, i no és d'estranyar que amb les seves conviccions polítiques i els seus orígens, amb l'ascens al poder del partit nazi l'any 1933, decideixi fugir a París amb una amiga. A la capital francesa coneix l'Endre Friedman, un jove hongarès que es guanya molt bé la vida fent fotos i que ha contactat amb la seva amiga perquè li faci de model en una de les seves sessions. Però en qui realment es fixa l'Endre és en la nostra protagonista, de qui s'enamora i a qui acaba traslladant la seva passió per la fotografia. La radiant parella aviat s'alia professionalment i plegats comencen a treballar de fotògrafs. És en aquesta època quan, probablement inspirada per l'actriu Greta Garbo, la Gerta es canvia el nom pel de Gerda Taro.
I és que la jove té una gran visió per a detalls com el nom i la marca, i precisament això és el que els manca a ella i a l'Endre, més projecció i anomenada en l'exigent món de la fotografia. La Gerda idea un pla, crear un personatge inventat sota el nom del qual signaran d'ara endavant els treballs que vendran als mitjans. Robert Capa, un fotògraf americà, ric i famós. L'astúcia funciona i així no només aconsegueixen salvar la precarietat de la seva situació econòmica, sinó també burlar l'antisemitisme alemany i la creixent antipatia dels francesos cap als estrangers. Fue cruzando la frontera, me dijeron ríndete. L'estiu del 36, després de l'esclat de la Guerra Civil, la Gerda i l'Endre es traslladen a Espanya per immortalitzar el conflicte sota el segell de Capa. Cadascú fotografia les seves imatges, però sempre amb el mateix copyright. Robert Capa es converteix ràpidament en un autèntic fenomen mediàtic. Fotos de milicians, tropes, dones armades, però també de la població civil, omplen portades i pàgines interiors. Tant Taro com Friedman mostren per primera vegada la destrucció de la guerra des del punt de vista de les víctimes. Però a mesura que la guerra avança, la parella es distancia. L'any 1937, la Gerda firma el seu primer contracte en solitari per al vespertí parisenc Ce Soir i d'ara endavant utilitza la signatura Foto Taro. L'Endre, en canvi, continua fotografiant com a Robert Capa. Taro es trasllada al front d'Aragó amb la seva càmera Leica. Els seus plans contrapicats i disparant des de l'altura de la cintura busquen impactar i generar simpaties vers la causa republicana. També viatja als fronts del Jarama, Còrdova, València i Madrid. Però si un treball destaca de la seva signadura en solitari és el reportatge que fa per a la revista Rigars de la primera fase de la batalla de Brunete, amb triomf republicà. Tanmateix, poc després, les tropes franquistes inicien un contraatac. I mentre les tropes republicanes es repleguen d'un atac aeri, un tanc soviètic fora de control embesteix accidentalment el cotxe on viatja la Gerda. La jove va morir el 26 de juliol de 1937 a l'hospital de campanya El Escorial amb només 26 anys i marxava d'aquest món convertida en la primera fotoreportera en morir en un camp de batalla. Recordeu la frase amb què hem començat la biografia? No sabem si la va pensar Taro o Friedman, però el que és clar és que mai cap altra dona, de fet, ni cap home, s'havia apropat tant a un conflicte per retratar-lo. Una mirada molt més humana, emocional i amb conviccions polítiques que acabaria marcant un abans i un després en la història del fotoperiodisme. Veo en sus ojos el alborozo del peligro, la sonrisa de la juventud inmortal, dinámica, valiente, tal vez inconsciente, pero en cualquier caso decidida e irresistible. Així la va descriure Rafael Alberti, a qui Gerda va donar algunes lliçons bàsiques de fotografia i amb qui va mantenir una amistat. Sembla, però, que ni les paraules d'un dels més grans poetes de la història van ser suficients per visibilitzar, reconèixer i reivindicar la figura d'una de les autores del llegat fotogràfic més important de la Guerra Civil. Almenys així va ser fins al 1995. Aquell any apareixia la famosa maleta mexicana amb els negatius perduts de Capa, Taro i David Seymour, i per fi es començava a descobrir l'abast real de la seva obra, la d'ella, la de Gerda Taro. Avui, quan seguim treballant per erradicar el model patriarcal, quan seguim treballant per viure en un context normalitat de reconeixement a la dona, d'igualtat i equitat en el context polític, social, econòmic i de drets, avui, quan encara tenim molta feina a fer
perquè això sigui així, a l'Espai de l'Àgora volem conversar amb dues convidades representants de dues entitats adherides a la Plataforma Unitària contra les Violències de Gènere, que creiem tenen un rol molt important en clau de lideratge. Segons dades de l'estudi Women in Business, que elabora anualment la consultora multinacional Grant Thornton per analitzar els llocs d'alta direcció ocupats per dones en empreses mitjanes, el 2023 la xifra era del 32,4% a tot el món, una proporció que és la més alta que hi ha hagut mai, però que està encara molt allunyada de l'equitat i que a més creix molt, molt lentament any rere any. Per això avui volem reflexionar amb elles de tot plegat, que ens parlin des de la seva vivència i de la seva tasca que segueixen fent per fomentar altres formes de liderar. Ens acompanya, per una banda, la Carme Diaby Drame, presidenta de l'associació Carme Diaby, creada l'any 2022. Ella és supervivent i formadora contra els abusos sexuals. La seva missió és conscienciar la societat des de l'empoderament i una perspectiva antiracista. Benvinguda, Carme. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Un plaer tenir-te aquí. Gràcies. I també ens acompanya la Sofia Ginesta, estudiant de Psicologia i membre de la colla castellera Trempats de la Universitat Pompeu Fabra, una associació creada l'any 2014 que fomenta la cultura popular, la tradició i l'oci entre les joves i que també té la particularitat que des del 2017 té un punt lila com a òrgan que vetlla perquè aquests espais siguin segurs a través de la formació, la prevenció i l'abordatge d'agressions. Benvinguda, Sofia, moltíssimes gràcies també per ser aquí avui amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-nos i en nom de la colla, que ens ha fet molta il·lusió. Serà un plaer. I avui, aprofitant que fem el programa en directe, també tenim el luxe de comptar amb la nostra col·laboradora habitual de l'Eixida, l'Elisabet Alguacil, valient per després fer la seva secció, el pretext, i per això no volíem deixar passar que avui és aquí amb nosaltres i aprofitar de convidar-la també a conversar a l'Àgora, una versió especial. L'Elisabet té una trajectòria vinculada a treballar en el món de la comunicació des d'una perspectiva feminista, ja que des de fa uns quants anys, a més de col·laborar amb el Despertador, està treballant a la cooperativa feminista promotora de mitjans audiovisuals Drac Màgic, una organització que té més de 50 anys, que es diuen aviat. Benvinguda, Eli, un plaer compartir aquest espai per primera vegada amb tu aquí. Sí, per fi ens trobem, no? Per fi ens trobem. Moltes gràcies per aquesta oportunitat. Bé, hem començat parlant de canvi de model, avui que ens trobem en el marc d'aquest Lila Fest, quan cada cop són més evidents les reivindicacions d'una vida lliure de violències i quan el moviment feminista cada cop sentim que té més veu i presència. Quina influència ha tingut en tot plegat? Sí? Fins a quin punt creieu que tenen relació directa a les reivindicacions i passes que s'han anat aconseguint al llarg dels anys, no? A través del moviment feminista en la visibilització i transformació paulatina i substancial del rol de la dona en els àmbits de lideratge? Quins canvis creieu que s'estan produint en aquest sentit? Per començar, ho deixem així obert, qui tingui ganes d'anar compartint. Per començar, que Déu-n'hi-do, la pregunta. Déu-n'hi-do la pregunteta. Bé, jo com pensant en l'àmbit de la colla al final, que és com el que ara tinc en ment i el que puc transmetre, crec que sí que hi ha com el fet de que les noies puguin ocupar, i les dones puguin ocupar rols de lideratge, marca com una clara diferència, primer com en la percepció que tenim nosaltres del rol que ha d'agafar una dona en una organització o en una associació, com més de fer les cures, de fer el treball reproductiu, de quedar-se com una mica... No ho pensem així, però al final és al marge sempre. Però a part d'això també crec que hi ha un punt molt important que aleshores com trasllades aquest treball de cures i aquest treball reproductiu a l'òrgan de lideratge, que també és com que ho estàveu dient i he pensat, sí, és superxulo, com notes que no només com aquestes dones poden començar a entrar al lideratge plenament, sinó que també poden exercir el lideratge d'una altra manera, i això jo crec que es nota, i això a la colla ho veiem, tenim espais de cures, espais formatius com cada cop més, i és una cosa superxula, i al final passa perquè aquests rols que es quedaven al marge, no només les dones no es quedin només aquests rols, sinó que aquests rols tampoc es quedin al marge. En el meu cas, no sé si se sent bé, no? Sí, perfectament. En el meu cas, jo crec que només que estigui aquí asseguda ja és un canvi, perquè sent dona negra, racialitzada, filla d'immigrants, ja és algo que jo no m'hagués imaginat mai poder estar aquí davant
parlar amb vosaltres, comunicar i compartir la meva vivència, la meva lluita, no? Ja que fa uns anys jo, per exemple, era l'única nena negra a la classe, a tota l'escola pràcticament, no? I moltes vegades la meva mare em deia, bueno, Carme, tu has de passar desapercebuda, no? Com a nena negra, no has de cridar molt l'atenció, has de ser molt bona nena i ja està, no? I crec que trencar aquesta barrera de dir no, a mi per una part és important, no? Que se'ns escolti, que se'ns donin espais on poder parlar, on poder compartir, és algo que per mi és un avanç, no? O sigui, que aquest 2024 hi hagi dones racialitzades denunciant i compartint ja és un pas endavant que estem fent com a societat. Estic totalment d'acord i apropiar-nos i sentir que estem legitimades, no?, per ocupar aquests espais, crec que és superimportant i fer-ho visible, no? Parlava també la Sofia del tema de les cures, no?, que és una cosa com molt associada a les dones, no?, per la manera com se'ns ha socialitzat, però penso que ens quedem molt curtes, no?, si ens fixem en aquesta... que se sent el vent, que per mi també el lideratge femení em remet també a un lideratge més horitzontal, no?, més transversal, que té en compte les persones, no?, les persones que formen part de l'organització i en aquest cas puc parlar de Drac Màgic, no?, que és en aquest sentit i que hi ha un esforç per fer-ho, no?, per l'autogestió dels equips, per incloure molt més democràticament l'opinió i tenir més presència a totes les persones dels equips. Per tant, això no estem parlant d'un canvi, també d'una transformació del que vol dir també liderar, no? Gràcies també precisament a cada cop més la preeminència, la participació de la dona i amb tota aquesta mirada, no? Que per tant està havent una transformació que s'està enriquint també sobre perquè el lideratge el teníem molt atribuït a una forma que tenia a veure amb l'autoritarisme, no? Amb la determinació, amb la verticalitat, amb la jerarquia, no? I ara precisament s'està enriquint i donant molts més espais, no? A les persones també, o sigui, no només evidentment a les dones, sinó en general a tota la sensibilitat humana, no?, que pugui haver. Sí. Jo en aquest cas me'n recordo que quan li comentava a la meva mare, dic, és que ara començaré a fer l'entitat i no sé amb qui reflexar-me, amb qui és com la meva guia, no?, en tota aquesta lluita. I la meva mare em va dir, no t'oblidis d'on vens, no? Jo vinc de llegat de tribu i vinc de llegat de que la meva àvia era l'alcaldessa del poble durant pràcticament tota la seva vida, i la meva àvia va ser una dona molt valenta i una dona que va tirar endavant un poble que estava content, que estava feliç i que va entendre que el seu lideratge era des de les cures, des de l'amor i des de la comprensió, no? Clar, jo la meva àvia, ella em va conèixer a mi de petita, jo clar, no me'n recordo molt, però sí que era una dona molt poderosa, no? I una dona que tenia una energia increïble, i ha sigut brutal com he anat cap als meus avantpassats i he pogut connectar amb aquesta energia per poder transmetre-la a dia d'avui, no? Com que per mi crec que a vegades ens fixem molt, no?, amb el que vindrà, però crec que hem de veure d'on venim també, no?, i de quines dones han liderat i de quines dones han fet, no?, aquests espais tan bonics i tan potents. Sí, buscar referents, no? Referents que ens guiïn i que ens recolzi. I que ens ajudin a canviar el relat, no? I que ens ajudin a canviar el relat que tenim tan establert, sí. I deia Jordi que el feminisme va aconseguir, va guanyant batalles i va canviant lentament aquests models de lideratge, però també hi ha molt camí a recórrer encara per integrar una perspectiva interseccional, no?, d'aquest feminisme, perquè tu, Carme, ho estaves dient. Moltes de les dones que avui són líders, que ocupen càrrecs importants al nostre país, ho fan des d'un estatus, des d'uns privilegis de classe social, d'origen, d'orientació sexual, des d'un feminisme, diguéssim, blanc i hegemònic, que encara queda aquí, sí que hi ha un camí molt més extens per recórrer. Totalment. Jo me'n recordo, i és una cosa que
que em fa molta pena dir-ho, però crec que si hem de començar a canviar el món hem de tenir converses incòmodes. Quan vaig començar a fer l'entitat a mi em va trucar una altra entitat i em va dir que enhorabona, que bé, que estava fent aquesta feina tan important de conscienciar la gent sobre els abusos sexuals infantils. No ho he dit, però tinc una entitat que parla i que reivindica sobre això. Llavors aquesta persona em va dir que bé, que ajudaràs els teus. I vaig dir, els meus? Qui són els meus? Estem acostumats a, com dèiem, no? El privilegi blanc, no? Sempre és cap a com mirem a les altres persones, no? A la gent racialitzada. Moltes vegades pensem que la gent salvada ha de ser gent negra, per exemple, no? Com veiem la televisió. Jo quan era petita veia els nens negres deshidratats, amb mocs al nas, no? I clar, penses, ostres, això no pot ser, no? Una persona negra també pot ajudar, també pot ser un canal i no tinc per què ajudar els meus, perquè els meus és tothom, no? És tota la gent que és benvinguda per poder també, perquè jo li pugui oferir aquest servei, no? Llavors hi ha un impediment molt gran socialment amb com són vistes les dones negres, parlo personalment, no? Farà unes setmanes vaig fer una formació parlant sobre aquest tema i quan vaig arribar a la sala, la dona que em va atendre es pensava que jo era la dona de neteges. O sigui, es pensava que jo era la persona que m'incorporava per netejar, no? A l'escola, i li vaig dir, no, jo sóc la noia que fa la formació. A mi se'm mira 2 cops abans de veure si la feina està ben feta o no? I és algo que és molt frustrant, perquè has de lluitar el doble, perquè has de lluitar per tenir espai i perquè se t'escolti, no? Inclús has de fer molt bona cara, potser quan realment no l'has de fer, no? Realment és un estrès, no? I és una ansietat cada dia poder viure d'aquesta manera. Quan veus que acompanyes ho treballen i estan molt tranquil·les, no? Sí. Parlaves de ser això, no? Dona negra, no? És com doble... I amb això em venia també, és com... Això, no? La consciència de dir, ostres, quan estem posant una persona perquè sigui d'una altra raça o d'un altre gènere, doncs per sota, ens estem perdent també l'oportunitat de poder-nos enriquir de tot el que ens pot oferir, no? En aquest cas, doncs, totes les competències, tot el teu trajecte, tota la història de vida, tot el teu potencial d'acompanyament, no? Per les persones és precisament per això. I em fa reflexionar amb la resistència també dels homes ara mateix, no? Precisament en perdre aquest privilegi sense tenir aquesta visió més llunyana. Vull dir que no és un tema només de respecte i perquè tu estiguis bé, és un tema per nosaltres estar bé també els homes, no? Per tenir molta més riquesa, per poder guanyar en això, no? I em fa pensar en això que deies, no? Sí, però tot i així, estem veient que l'autoritarisme està creixent en tot el món. L'extrema dreta augmenta i ara també sortien unes dades que deien que els nois de la generació Z, que són els que tenen ara entre 16 i 20 i pico, són els menys feministes de totes les generacions i els que perceben menys la desigualtat de gènere. Per tant, existeix un perill real de que tots aquests avenços se'n vagin en orris. Ja no podem entrar en una etapa molt més autoritària on el patriarcat torni a ocupar molts més espais. Per tant, no sé si vosaltres això ho esteu notant, com ho esteu vivint. Clar, això com potser justament és més la meva generació i la generació com just de la colla, que al final és una colla universitària. Sí que penso que en aquest sentit com la colla i espais en general en què jo estic són molt una bombolla, però al final és això, és una colla en què crec que tothom té bastant mentalitzat i tenim com bastant consensuat la importància del feminisme. Aquest any teníem dues caps de colla dones i fem formacions, tenim el Punt Lila, fem espais de cures, aleshores com crec que després surts a fora o a la universitat, vas a una classe on hi ha com gent de tots els espais i gent de diferents grups d'amics i sí que al·lucines una mica amb alguns dels discursos, però alhora crec que hi ha un punt important de mantenir aquests espais i en la mesura en què una persona aquest any entri a la colla i
vegi que aquí està normalitzadíssim el feminisme i que si tu tens alguna opinió, fas un comentari masclista, doncs la gent t'ho criticarà i la gent no t'ho reiterarà i la gent no et recolzarà, doncs és un espai xulo per promoure, i important al final, per promoure aquestes visions i desnormalitzar determinats comentaris masclistes. Però també és veritat que al final és un espai on hi arriba gent que ja tendeix a estar d'acord amb... Aleshores sí que són espais molt importants per promoure com visions feministes i visions interseccionals, però alhora sí que hi arriba la gent que hi arriba que acostuma a estar-hi d'acord. Però... sí. Sí, jo volia comentar que és veritat que és una reacció, no? I no és que només es vegi en aquesta generació, no? En la part dels joves, sinó que també està arribant als governs, no? O sigui, ja estan canviant els colors dels governs. Totalment. I això, per exemple, a nosaltres a la cooperativa ens afecta perquè estem a l'àmbit cultural, no? Fem activisme des de l'àmbit cultural i clar, ja hi ha unes geografies, uns municipis on nosaltres ja no tenim entrada, no? Per ser precisament una cooperativa feminista amb aquesta idea i objectiu de trencar amb els estereotips, amb el patriarcat i fer-ho des de l'audiovisual. Llavors nosaltres ja ens estem trobant moltes traves en aquest sentit. També tinc la sensació, no, veient una mica històricament, tirant una mica enrere i veient l'evolució que tenen els moviments, no, que quan un moviment agafa tanta força, totalment l'extrem, no, és com que es fa més gran precisament per protegir i donar la sensació d'aquests privilegis, no, i fer més força contra allò que els amenaça, no, quan en realitat el feminisme no és cap amenaça, no, sinó és una opció i una oportunitat de viure millor per a tothom. Per a tothom, sí, ho has dit. Ara m'agradaria encetar un altre bloc, parlar una miqueta més sobre la síndrome de la impostora, que també és un dels temes que tractem avui aquí. Parlem de tots aquests dubtes, d'aquestes inseguretats que com a dona portem, d'aquesta... de tots aquests esforços que hem de fer per demostrar-nos a nosaltres mateixes, a la resta de les persones. Suposo que vosaltres, cadascuna en els seus àmbits, l'ha sentit alguna vegada. Com us ha afectat? No sé si teniu alguna... Doncs jo crec que m'ha afectat en el sentit que porto 5 anys parlant i sent activista, i ara és quan començo a entendre que mereixo estar en llocs i espais. Ara, o sigui, al principi, quan em trucaven de xerrades, quan em trucaven per fer conferències, jo moltes vegades deia, és que no sóc la persona, és que crec que us heu equivocat, crec que hauria de ser doncs, la Marta, la Clara, algú català, jo no. Llavors, he hagut de fer una feina brutal per entendre que realment la meva feina val la pena, que la meva veu és important també, no? I és una llàstima perquè, ostres, jo parlo amb la meva gran psicòloga, amb la meva jefa psicòloga, i em diu, Carme, és que clar, són anys que una altra dona que hagi pogut, no, com treballar-se el síndrome ha pogut fer moltes més coses, no? O no més coses, sinó simplement creure's que és important, no? Perquè jo no em creia important, no? Llavors, bueno, crec que ha sigut un procés molt llarg, també bonic, perquè al final també és una manera de reivindicar-te a tu mateixa, no? I també ser un canal per a altres dones i per dir, vosaltres també és important que veieu que mereixeu, no? Ser escoltades, sobretot a les dones aquí, perdoneu, però soc bastant constant, però sobretot a les dones negres i filles d'immigrants, no? És que és triple, no? El que dèiem, si afecta normalment la síndrome impostora més a les dones, si sobre negre i immigrant... Sí, perquè a més no hi ha molts espais on poder parlar i on poder expressar. Farà 2 anys vaig fer un projecte amb dones migrades que portaven ja, migrades, catalanes, perquè portaven 40 anys aquí pràcticament, no? I era brutal quan se li donaven aquests espais per parlar de sexualitat i parlar de l'autocura. Era brutal com elles s'anaven obrint.
no? I com anaven descobrint la importància que té la seva veu, no? I crec que mereixem, no? Tenir aquests espais, i per mi ha sigut un procés d'alts i baixos, no? Òbviament, i encara crec que hauré de treballar molt per creure-m'ho, no? I en el teu cas, Sofia, no sé si també segurament, vaja. Sí, jo també m'he trobat, tot i així, ara com escoltant-te tu, sí que és una cosa que com l'hem reflexionat molt, crec, sobretot potser a espais de militància en què es parla al final de la interseccionalitat, que si tu com a dona ja et sents incapaç, però al final pares a mirar i som totes blanques i dius, també s'ha de reflexionar per què arribes a aquest punt de per què no hi ha gent racialitzada que estigui participant d'aquests espais, que estigui agafant rols importants en aquests espais, o sigui que tens tota la raó i m'ha encantat sentir-te i com poder escoltar-ho d'algú que ho viu. I aleshores, com en el meu cas, sí que com a dona també sento que m'hi trobo, i molts cops com tinc molts dubtes de la meva capacitat de rols que agafo, i per exemple com pensant en la colla, crec que tant jo com altres amigues que tenim com rols potser ara més a tècnica o a Punt Lila o a la Junta Presidència, és com bastant un constant de tenir converses després d'algun assaig dur, després d'alguna gestió complexa, de com, ostres, de plorar, de moment és que sento que no ho estic fent bé, quan des de fora veus un munt de gent que està supercontenta amb la gestió que s'està fent o que sent que s'està fent el millor que es pot fer, i sí que veig que és una tònica molt constant amb els grups d'amigues, específicament amigues, aleshores sí, crec que es nota molt clar aquí com el biaix de gènere i el síndrome de la impostora en aquest sentit. A mi de totes maneres em dona com esperança escoltar la Carme i la Sofia, perquè elles que són més joves que nosaltres, les veig, les escolto i crec que aquest és el camí, no? Que malgrat aquesta síndrome, doncs que ho hem de fer, no? Malgrat aquesta por hem de poder traspassar-ho, perquè si no és aquesta sensació que sempre estàs demanant permís per estar on et conviden, per validar-te, no? I és veritat que potser íntimament és una síndrome que es viu molt individual, no? I que per molt que et convidin a realitzar coses, igual tu internament necessitaràs sentir-te segura, i potser et prepararàs aquella presentació o allò que t'han demanat, t'ho prepararàs, durant moltíssimes, no? Investigaràs, buscaràs molta informació i al final tenim problemes amb el vent. Sí. I al final l'important jo crec que és com no quedar-se a casa pensant i lamentant, sinó doncs mira, potser tirem endavant i molt agraïdes, però ja, no? Vull dir que ja està. Potser hem de transcendir-ho ja. Jo volia afegir una coseta, i és que clar, també ara estava escoltant una mica el debat, no? I penso que també com a dona racialitzada i a més com a dona que ha patit violència sexual encara és molt més, perquè clar, és parlar sobre el que t'ha passat, reivindicar-ho, però és que a més tens un agressor que està lliure i que no saps ben bé què passarà o què no, si et creuran o no, i això encara, el síndrome de la impostora encara és molt més, no? Perquè dius, és que tinc allà una persona que t'observa, que està allà pendent. A mi se'm va intentar callar moltes vegades, o sigui, van venir homes a casa dient-li als meus pares que el que m'havia passat era normal, que els abusos sexuals que jo havia rebut eren normals i que això ja quan moriria ja ho pagaria aquest senyor. Clar, aquí tens uns dubtes aterradors, que és el patriarcat que et ve a casa, és el masclisme que et ve a casa i que et diu calla't i calla't i calla't, no? O sigui que al final tens una motxilla gran, no? Que tu te la vols treure però te la van posant tota l'estona, no? I és molt complex, no? Per les activistes que hem patit violència sexual, molt complex. Molt complex. Si tu ets conscient de la motxilla que portes, doncs això, que per molt que te la vulguis treure, no és gens fàcil. No. I en el teu cas, Carme, com ajudes a vèncer aquesta síndrome de la impostora a les dones que acompanyes? Perquè... Jo... El que a mi m'ha servit és pensar que jo he estat molts anys callada. Jo vaig patir abusos dels 5 als 12 anys, 7 anys de la meva vida, i
va ser anys que aquesta persona a mi em deia que em callés, que no ho digués a ningú. Em vaig fer gran, vaig entendre que el més important era explicar-ho, ja que si ho explicava aquesta persona ja se li treia la màscara. I quan ho vaig explicar vaig entendre la importància i l'impacte que té socialment, perquè és un efecte dominó. Quan tu parles, les altres dones parlen, les altres dones s'envalenten, les altres dones diuen jo puc, perquè si ella ha pogut jo també puc. Al final a mi no m'agrada el lema de donar veu a les dones totes tenien veu i al final no, ets un canal i ets un canal on altres dones també es poden veure reflexades. No? Llavors a mi el que em serveix és tirar cap enrere i pensar tot el temps que he estat en silenci i aquest silenci s'ha de, no sé, com regenerar i és de dir jo, si ho haig de dir 5.000 vegades a altres dones perquè parlin, perquè ho expliquin, perquè s'empoderin, ho faré, perquè ja no tinc por de res, ja el que m'ha passat ja m'ha passat, és com diu el meu pare, quan tires una ampolla d'aigua, aquella aigua no es pot recollir, però sí que pots omplir aquesta aigua i tornar-te-la a veure. Doncs això per mi és la manera de regenerar amb altres històries. Això és el que em fa sentir viva, a dia d'avui. Doncs crec que res millor que escoltar una veu així, tan poderosa i tan transformadora, no? I tan viva, no? Per realment anar tancant aquesta aura. I el missatge que deixa, que crec que és perquè és això, no? És aquest triple salt mortal, no? Que deies, inclús 4, no? Inclús havent rebut agressions que encara això, no? Fa que doncs encara la impostura la sentis molt més forta, no? Esperem que en el futur no hem de trobar més Gerda Taros, no? I puguem trobar realment... Bueno, que trobem moltes Gerda Taros Gerda Taros, però no Robert Capas, ni... No? I això, no? I que això precisament la visibilitat. Ni parelles que es queden la fama i el nom, sí. Bé, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui. Ha estat un autèntic plaer. Ens hagués agradat poder conversar durant més minuts, però tenim una horeta, ens queda poc més d'un quart i ara ve la Eli amb una altra secció. Moltíssimes gràcies per ser aquí, per la tasca que feu, pels camins que obriu, per tot. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Moltes gràcies. Sí, a vosaltres. Gràcies. Bé, com dèiem, aquestes converses podrien ser com a mínim una eixida sencera. I tant. De fet, segurament més d'una hora, 2, 3, les que siguin. Quantes reflexions i que necessàries i quin regal poder compartir aquest moment que acabem de viure. Totalment, Mariona, pell de gallina. I a més viure-ho així en directe, no? Mirant-nos als ulls, podent-ho compartir és brutal. Però espera, que això no acaba aquí, perquè ara arriba una de les nostres seccions preferides, Sí, com dèiem, tornem a tenir aquí a la nostra companya Eli amb el Pràtex, la secció amb les seves recomanacions culturals vinculades al programa. Sí, no sé si te les vas llegint, mirant i escoltant totes les altres recomanacions que ens ha fet, perquè són... Bueno, no tenen desperdici. Algunes no totes, perquè no em dóna la vida, però el que sí que sempre faig és agafar notes per quan pugui. I tant, piano, que aviam què ens porta avui. Anem-ho a descobrir. Adéu, més. El pretext d'avui he fet un petit passeig i m'he arribat fins al 1988, quan es va estrenar Armes de Mujer, Working Girl, amb aquesta inconfusible banda sonora que escoltàvem i una Sigourney Weaver i Melanie Griffith descomunals. També m'ha vingut al cap Thelma i Louise, que el 1991 va reunir Gina Davis i Susan Sarandon en el repartiment d'una road movie que homenatja l'amistat viatjant fins a límits insospitats. És cert que les dues pel·lícules, igual que molts altres títols d'aquella època, mostren diferents lideratges protagonitzats per dones, oi? A la qual cosa llavors no hi estàvem gens acostumades. Sí, algun dels lideratges està més influenciat pels mandats capitalistes i masclistes i d'altres estan construïts en la sororitat. Però si us fixeu, les pel·lícules es concentren entre finals dels anys 80 i principis dels 90. No sé si hi ha alguna cosa que es...
Ja. I se situen a cavall entre la segona onada feminista i la tercera, que està fonamentada en la diversitat de pensament sobre la dona i el gènere, que inclou altres dimensions com la personalitat i els rols socials. Ara us proposo fer un salt en el temps fins a l'actualitat per parlar-vos de la sèrie de Diplomat, La Diplomàtica, creada per Deborah Kahn. És la guionista de Homeland i de West Wing, no? L'ala oeste de la Casa Blanca. Exacte, molt ben vist. I la seva empremta realment es nota molt en l'estil narratiu de la sèrie. L'actriu Keri Russell dona vida a la nova ambaixadora nord-americana a la Gran Bretanya, Kate Weiler, que, contra pronòstic, és nomenada com a tal enmig d'una crisi internacional. Aquí es barreja la síndrome impostora de la protagonista amb l'element sorpresa de l'anunci del càrrec, que és d'un dia per l'altre, i que a més aixeca ampolles en el seu marit, que és un professional amb un llarg recorregut diplomàtic, a qui tothom creia mereixedor del càrrec, i que a més s'ho té una mica cregut. A la nova ambaixadora li avorreixen els posats, vestir a la moda, les fotografies oficials, els protocols, està més aviat acostumada al treball de camp, està sobre el terreny, i això genera situacions molt interessants i inesperades. On la podem veure, Eli? Que me l'apunto. Doncs aquesta està a Netflix. És esperançador veure que hi ha una evolució en la representació de l'univers femení. Sí, molta més riquesa i diversitat, perquè moltes més dones que estan explicant-nos i liderant les històries des de l'escriptura i fins a la direcció, producció, etc. I a la vegada se segueixen perpetuant estereotips i clixés. Així que cal separar el gra de la palla, és a dir, que de la palla cal reconèixer i extreure molt feminism washing i molt oportunisme, perquè no ens podem oblidar que estem parlant d'una indústria amb un llarg historial d'abusos que a poc, per sort, van sortint a la llum. Així que us convido a fer un passet més endavant. Ens trobem aquí fent ús de l'espai públic, seguint l'estela del 25N, 8Ms i d'altres dates en què ens manifestem per denunciar i reivindicar més justícia. Ocupem el carrer amb força, però en realitat el carrer sovint és un territori hostil i no apte per a les dones, sobretot a les nits. Per això us vull parlar de la pel·lícula de l'any 2014, A Girl Walks Home Alone at Night, una chica vuelve sola a casa de noche, òpera prima de la directora Anna Lily Amirpour, que va néixer a Londres, és d'origen iranià i resideix a Los Angeles. La pel·lícula, feta en blanc i negre i rodada en persa, navega entre el thriller, el western modern, la novel·la gràfica i el cinema de terror. Situa l'acció a les nits en un poble fictici ubicat a l'Iran que s'anomena anomenat Bat City, on una vampira que es desplaça en monopatí atemoreix i ataca homes, concretament personatges masculins que han estat cruels o injustos amb algunes dones i s'alimenta de la seva sang. En aquesta història de vampirs que trenca amb els plantejaments habituals, la protagonista no és immune a l'amor i s'enamora d'un noi disfressat de Dràcula. Són dos personatges perduts i solitaris que es troben momentàniament. Aquests animals nocturns que habiten el film viuen al marge i tenen la capacitat d'hipnotitzar-nos, de fascinar-nos a la vegada que provocar aquest neguit propi del thriller i el cinema de terror. La pel·lícula trenca amb una idea molt concreta associada a la nit, on les dones hem après a identificar-la amb la por i el perill. Anna Lily Amirpour ens mostra que no és l'única visió possible. Doncs mira, aquesta me l'apunto jo. On la podem trobar? Aquesta està disponible a Filmin i Prime Video. Doncs fins aquí el pretext d'avui. M'acomiado embolcallada d'aquesta sonoritat i sororitat compartides que espero que també us hagin inspirat i us dono pas de nou a vosaltres. Moltes gràcies, Eli. Quin privilegi tenir-te aquí. Gràcies. Ja tinc la llista una miqueta més completa. Bé, anem enfilant la recta final i, com sempre, abans d'acabar ho fem amb una reflexió final en forma de mirada endins. Però avui no la farem nosaltres. Ho
farà una persona que apreciem moltíssim i que té una mirada molt especial. Avui que parlem d'altres formes de liderar, teníem ganes d'aprofitar aquest espai per donar veu a un programa formatiu que fem des de l'Espertador i on connectem amb diferents vessants del lideratge a través dels arquetips de les deesses gregues. Ens ha semblat que podia ser interessant, original i que afegiria més tonalitats al que hem anat conversant. Hem convidat a l'Anna Soriano Oliver, codirectora de l'Espertador, qui, a més de facilitar el programa amb veu femenina, autolideratge i gestió d'equips, que és un programa que impartim des de l'Espertador, porta 10 anys coliderant i gestionant també l'equip del Despertador, de manera que ho comparteix de primera mà. Quan escolto conceptes com el síndrome de la impostora o altres formes de liderar, sorgeixen dins meu algunes preguntes. Per exemple, com visc a la meva pròpia pell aquests conceptes? Com em relaciono amb mi mateixa? Quina és la meva pròpia veu? I el meu estil de lideratge? Com em vinculo amb el meu entorn? Ho faig en harmonia amb allò que sóc? Tot un viatge cap endins d'autoobservació i presa de consciència. Shinoda Bolen, en el seu llibre Les deeses que hi ha en cada dona, ens proposa un camí cap a l'autoconeixement on associa 7 deesses gregues amb 7 arquetips femenins, és a dir, energies internes innates. Els mites, molts cops, ens poden servir de metàfores o miralls on podem veure reflectits els nostres dons i també les nostres debilitats. Et presento breument el do de cadascuna d'aquestes 7 deeses, a veure si ressones amb algun d'ells, o en tots. L'Artemisa és la deessa de la caça. És l'energia de l'acció que ens enfoca cap als objectius i els resultats. L'energia de l'Artemisa ens permet posar focus, no dispersar-nos ni distreure'ns pel camí. On poso l'ull, poso la bala, seria frase de l'Artemisa. L'Atenea, la deessa de la saviesa, és la gran estratega. Quan ens connectem amb l'energia de l'Atenea, som unes cracs planificant, fent excels. Tenim una visió panoràmica que ens permet utilitzar tots els recursos i ser al màxim d'eficients. Tant és important el què com el com arribar-hi. L'Atenea ens proporciona un full de ruta eficaç. L'Hèstia, la deessa de la llar, és l'energia que ens fa connectar amb la serenitat, en la reflexió interna, en reposar les idees i escoltar la nostra veu interior. Procés molt necessari en moments de molt caos extern o intern. L'Hèstia ens ensenya el camí cap a casa. L'Hera, la deessa del matrimoni, és l'energia que fa que ens comprometem en els projectes, fa que estem a les verdes i a les madures, com diria la meva mare, que no abandonem el vaixell a la primera de canvi. La Demeter és la deessa de la maternitat, és l'energia de la mare, la gran cuidadora, una energia molt vinculada culturalment en el rol femení. És la que ens permet posar atenció a les persones, tenir present els seus ritmes i processos, en definitiva, el seu benestar. La Persèfone, filla de Demeter, és la donzella, l'energia de l'obertura, la que ens permet obrir possibilitats i connectar amb la flexibilitat. Ens ajuda a no quedar-nos bloquejades quan un pla no ens surt com esperaven, tenint en compte el pla B, el C o els que faci falta. També és l'energia que ens ajuda a adaptar-nos i acceptar els canvis, tant els triats com els no escollits. I finalment ens queda l'Afrodita, la deessa de l'amor i de la passió. L'Afrodita és qui ens fa gaudir del viatge. Ens connecta amb l'alegria i amb viure des del moment present. És l'energia Carpe Diem. Què us sembla? Quines energies més boniques, oi? I que complementàries entre elles. Què passaria si només estiguéssim pendents de la cura cap a les altres persones, Demeter, i no poséssim focus en els nostres propis objectius, Artemisa, o a la inversa? O què passaria
si estiguéssim sempre obrint possibilitats, Persèfone, sense crear una estratègia o full de ruta per dur-les a terme, Atenea. Aquests serien alguns dels exemples. Les deesses han de treballar en equip per complementar-se unes a les altres i estar en harmonia. Si una d'elles té massa protagonisme, es pot generar un desequilibri intern o extern. Nosaltres, com a deesses que som, clar que sí, també necessitem acollir les diferents energies en els nostres lideratges. Poder trobar un equilibri entre accionar, estratègia, serenor, compromís, cura, obertura i viure el moment en presència. Quan conversem amb totes les deeses, energies, des d'una mirada amable, permetent anar trobant la nostra forma genuïna de liderar, incrementem la nostra autoconfiança i, en conseqüència, fem més petita i manejable la síndrome d'impostora. I tu? Amb quina o quines deeses t'has sentit més identificada? Hi ha alguna d'aquestes energies que voldries pujar-li al volum? Com diu Shidona Bolen en el seu llibre, tota dona té un paper fonamental en el desenvolupament de la seva història de vida. She's got her ticket, I think she gonna use it, I think she going to fly away. Ara que escoltem la Tracy Chapman parlant-nos de tiquets per enlairar-nos, Déu-n'hi-do el viatge que hem fet avui. I tant. I no era un programa fàcil, acotant una hora tants conceptes, tantes perspectives, dades, per no parlar de les músiques del principi, que també és una feina de decidir quines posem i quines deixem fora. Per sort tenim una playlist musical dedicada al capítol d'avui al nostre canal de Spotify, en què podreu escoltar les cançons que ens han acompanyat i moltes més. A nosaltres el que ens costa, Mariona, no és omplir guió, sinó saber dir prou i posar punt i final. I això, que com a podcasters encara arrosseguem molta síndrome impostora, sí, o almenys jo mateix. No, i jo també. I potser, o millor dit, segur que no desapareixerà mai del tot. Però l'important sempre és fer camí malgrat els dubtes, la inseguretat i la por que hi pugui haver, perquè si ens haguéssim d'esperar a saber-ho tot i fer-ho perfectament bé tot per arrencar el vol, ja et dic jo que mai ens aixecaríem ni un pam de terra. Tota la raó. Per tant, enlairem-nos, esclar que sí, i sobretot deixem que tothom pugui enlairar-se i fer-ho des de qualsevol alçada i viatjar fins al mateix destí. Dit això, com sempre, acabem el programa llançant-te unes preguntes per continuar les reflexions. Aquí van. De quines veus impostores sents que t'has acomiadat ja? Com ho penses celebrar? Què t'ha permès vèncer-les? Quins beneficis t'ha portat? Quines encara et parlen a dins teu que t'afecten i t'estan retenint o condicionant? Què vols i què pots fer ara per anar un pas més enllà? I ara sí, moltes gràcies per escoltar-nos un dia més. Esperem que hagueu gaudit d'aquest capítol especial. Gràcies sobretot a totes les companyes del Lila Fest de la Plataforma Unitària contra les Violències de Gènere per deixar-nos ser avui aquí i per aquesta magnífica iniciativa que esperem que sigui la primera de moltes edicions més. Gràcies també a totes les dones que avui ens heu fet companyia a la fresca de l'Eixida, la Carme Diaby Drame i la Sofia Ginesta, i l'Elisabet Alguacil-Barriel, evidentment, i el Carlos i el Miqui per portar el control tècnic d'aquesta moguda, que no és poca cosa. I també el nostre estimat equip del Despertador. Fins aviat a totes i ens retrobem aviat. I anar sempre vestits roses, ni fer petons agripaus, ni ser fràgil, delicada, esperant un príncep blau, ni ser rossa com fil d'or, ni ser sosa fins la mort. Que el que volem en aquest món som més princeses, cavaller, que trepitgin fora al caminar